Vas a flipar. Palabra. Aquestes imatges jo les vaig haver enviat dues o tres vegades perquè veus lo impressionants que són, han de marcar molt ben recorregut amb aquestes línies, perquè d'aquí una mica es ficaran dintre del bosc, i ja lo de dintre del bosc sí que és una autèntica nedadolla, no? Intentar esquivar tots els arbres, però lo més fort és que aquestes imatges no són de la competició. Són del primer descens que va fer de reconeixement. Ah, de reconeixement. És a dir, si el reconeixement el fa així, imagineu-se a quina velocitat anava, que segurament ja no portaria la càmera ni res, però també intentant... Això és l'entrenament. La pole. És el reconeixement. L'aperitiu. El tast. I els arbres els protegeixen amb aquestes matalassos, igual que les pilones de l'esquí, no per protegir el ciclista, sinó per protegir l'arbre, perquè llavors és una castanyota i el trenques. Impossible! Impossible!